Hola, bones tardes, què tal? Avui ens dirigim a la Comandància General de la Guàrdia Civil, una altra aturada de la ruta fotogràfica i res, s'inaugura el 7, anant de gala, en Jurassic Book, l'insígnia i res, 373 fotos, se's posen totes avui i a veure què tal. Avui participen o s'incorporen fotògrafs de la Guàrdia Civil i cal dir que és de les darreres etapes ja d'enguany de la ruta, una pena, però bueno, hi haurà més endavant. En aquest gran passadís en el soterrani de la comandància hi ha totes les fotos, 330 fotos. Bueno, ja han sortit, han saludat els amics i res, una expedició de cap més gran, més interessant i ja s'acaba, però bueno, ens veiem a la pròxima. Vinga.